Molt bon dia a tothom, molt contents d'estar aquí perquè, si sabeu, farà unes setmanes on anunciàvem la construcció de 528 habitatges a Sabadell i avui comencem, és a dir, d'aquells titulars que diem, doncs al final s'acaben traslladant en pedres, que és el que avui tenim aquí darrere. Avui comencem, doncs, de nou a tenir polítiques públiques d'habitatges a la ciutat, després de 10 anys de no haver construït cap habitatge, comencem, doncs, aquesta nova promoció aquí, carretera Barcelona, i anirem encavalcant-ne una ja darrere l'altra aquí, Francesc Layret, després també Can Gambús, la Roureda, per tant, amb aquesta idea, doncs, com us deia, de tornar a tenir 528 habitatges de lloguer a la ciutat de Sabadell. Una política pública molt important, perquè és un dels grans elements, doncs, que realment fan que la gent pugui accedir o no a un habitatge, i per tant, un dels grans elements de desigualtat, i per tant, com us deia, molt contentes, no només de planificar, sinó també de fer aquests compromisos realitat.